No deixem l'aeroport perquè fa poques hores aterraven a l'aeroport de Son Sant Joan el senador autonòmic Pere Sant Pol i membres de la Fundació Solivà procedents de Nova York. Allà han protagonitzat una protesta davant la seu de l'ONU contra el president de Ruanda. Aquí els esperaven una vintena de persones que amb pancartes explícites en contra del president Kagame els mostraven el seu suport a la denúncia que fan pel nomenament del president de Ruanda com a copresident dels objectius del mil·lenni. El que segons diuen és un intent d'utilitzar l'ONU per blanquejar la imatge d'un dictador i un criminal. Així s'han desplaçat a Nova York, d'on ara tornen, per protestar contra aquesta decisió. I per entregar un manifest a les Nacions Unides instant el secretari general a retirar aquesta copresidència dels objectius del mil·lenni de lluita contra la pobresa. Segurament és l'home que ha creat més misèria, pobresa, mort i destrucció des de la Segona Guerra Mundial, que és el president de Ruanda, Paul Kagame. Durante 14 años, Estados Unidos, el Consejo de Seguridad, Ban Ki-moon y antes Kofi Annan han encubierto el mayor genocidio habido después de la Segunda Guerra Mundial.